Bon dia. El novembre del 2013, el senyor Palacín inaugurava el Congrés d'Energia de Catalunya. Cinc dies després, el conseller Santi Vila el clausurava encoratjant-nos a celebrar el segon congrés l'any següent. I així el congrés es va convertir en el primer congrés. Avui el senyor Palacín inaugurarà el quart congrés. Demà la directora de l'ICAEN, senyora Assumpta Ferran, clausurarà un cicle que ha tingut per objectiu relacionar l'àmbit de l'energia amb altres àmbits importants que creien no tenir cap relació amb anar preparant l'energia de la Catalunya sobirana. El primer congrés va versar sobre recursos, innovació, sostenibilitat. El segon, sobre visions i aportacions a la societat sobre l'energia per a Nova Catalunya. El tercer, sobre l'energia del futur de Catalunya, vista des d'institucions, empreses, la formació, recerca, territori rural i urbà. Els formats, les seus, els temes i els participants han anat canviant amb l'objectiu d'anar teixint les múltiples relacions temàtiques i territorials de l'energia. L'energia s'ha visualitzat des dels micropobles fins a la Unió Europea, des dels instituts de recerca fins als instal·ladors, des de les universitats als cicles formatius, des de les grans empreses fins a les entitats ciutadanes, des de la tecnologia i la salut, des del Col·legi d'Agrònoms, el d'Arquitectes, des dels ajuntaments, els departaments de la Generalitat, des de Barcelona, d'Olot, des de Catalunya, Espanya, Alemanya, Dinamarca, el Regne Unit. Amb el congrés que avui inaugurem s'hauran fet un total de 19 jornades a Barcelona, Girona, Lleida, Tarragona i Olot. Els temes a tractar en el present congrés són energia, territori, medi ambient, qualitat de vida, economia local. L'espai que celebra aquest congrés avui ens ajudarà a tractar els temes amb seriositat i amb una visió del futur de Catalunya, ja que aquest espai comença de fa molts anys endarrere. Vull agrair que l'Institut d'Estudis Catalans, que amb la seva societat, Societat Catalana de Tecnologia i Societat Catalana d'Ordenació del Territori, la seva col·laboració i la cessió d'aquest espai amb la confiança que l'energia esdevingui un àmbit dels estudis d'aquest Institut d'Estudis Catalans. Finalment, agrair la participació de tots els participants, en particular de la directora general de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic, senyora Mercè Rius, de la directora de l'ICAEN, senyora Assumpta Ferran, del secretari d'Economia, senyor Pere Aragonès, del degà del Col·legi d'Arquitectes, senyor Lluís Cameron, i del representant de la Comissió Europea a Barcelona, senyor Ferran Tardelles. A més, evidentment, del senyor Palacín, a qui donaré la paraula. El senyor Palacín, Pere Palacín, va néixer a Vilaller, a l'Alta Ribagorça, és enginyer industrial, catedràtic de la Universitat Ramon Llull, diplomat per l'IES, màster en gestió i organització d'empreses, màster en prevenció de riscos laborals. És doctor en administració i direcció d'empreses per la Universitat Ramon Llull, professor de fonts energètiques i tecnologies elèctriques al Departament d'Enginyeria Industrial de l'ICOES. Va pertànyer a l'equip de dispatxing de l'ENER, responsable de l'àrea de xarxes elèctriques de l'Oficina Tècnica de Catalunya de Red Elèctrica Espanyola. Va ser un dels membres que van posar en funcionament el mercat intradiari elèctric espanyol, anomenat OMIL, en el procés de liberació del sector elèctric. Doncs, sense més, passo la paraula al senyor Palacín. Molt bon dia a tothom. En primer lloc, voldria agrair a l'organització l'invitació a participar en aquest congrés. Voldria felicitar a l'organització i molt especial al meu amic Quim Colomines perquè any rere any organitza aquestes jornades. Jo, si no recordo malament, Quim, porto 4 anys venint a la inauguració. Has dit el novembre del 13. Jo, aquesta data per mi és molt significativa perquè va ser un dia que vam tindre que canviar inclús l'hora perquè tenia que anar a Madrid per la reforma elèctrica. En tots aquests congressos s'ha tocat temes diferents
I els he anunciat. El primer congrés va ser l'any 2013, que anava sobre recursos, innovació i sostenibilitat. El segon congrés tenia com a títol Energia per la nova Catalunya, visions i aportacions de la societat. El tercer, l'energia del futur de Catalunya. I el quart, té com a títol Energia, territori, medi ambient, qualitat de vida, economia local. I voldria elegir quins són els objectius d'aquest quart congrés. Té per objectiu facilitar la comprensió mútua dels àmbits de l'energia, territori, medi ambient, qualitat de vida i economia local. Diu, la fragmentació d'aquestes disciplines entre les administracions, en la formació acadèmica i en la vida quotidiana, comporta visions ineficàcies i confrontacions no només inútils, sinó massa costoses pel conjunt del país i la seva ciutadania. Diu, l'energia no és el gas, l'electricitat i els combustibles. És una cosa de tothom. Només tractant intel·ligentment l'energia com a factor integrant de la vida, com ho són l'economia o l'alimentació, entre altres, podrem assolir una energia a l'abast de tothom de manera permanent. Diu, la construcció d'un país ha de tenir això molt present. Dit això, crec que és una ocasió formidable com a director general d'Energia, Mines i Seguretat Industrial compartir amb tots vostès els principals elements definidors de la política energètica de Catalunya. Jo faré una exposició en tres àmbits. Primer, una divisió general de l'energia a Catalunya. Continuaré en l'actual estructura institucional de l'Estat i les implicacions que té això, la influència que té a Catalunya. I per últim, parlaré del Pacte Nacional per la Transició Energètica recentment aprovat pel Govern de Catalunya. L'energia a Catalunya. L'energia a Catalunya, la tradició i la relació de Catalunya en el món energètic ven de molt lluny. A tall d'exemple, el 1843 va crear la Societat Catalana per enllumenar amb gas la ciutat de Barcelona, 25 anys abans que no tingués abastament d'aigua potable la ciutat de Barcelona. Tot el desenvolupament, progrés de Catalunya ven molt relacionat amb les companyies energètiques, és a dir, companyies gasistes que han fet un gran desenvolupament. Avui podríem dir que pràcticament tota Catalunya està gasificada, és una de les regions d'Espanya amb més gasificació, i després de les companyies elèctriques que van néixer primer en les centrals hidràuliques, embassaments, per subministrar el desenvolupament industrial d'aquest país. Què tenim? Tenim, en aquests moments, el sistema elèctric català ha de subministrar a més de 4.300.000 cubs de subministre, en una potència contratada que supere els 30.000 megawatts i en una energia a subministrar que supere els 45.000 gigawatts hora. Al mateix temps, tenim més de 2.300.000 punts de subministrament de gas natural canalitzat i molts municipis gasificats en aquests moments en prova, que permet o hem de subministrar uns 50.000 gigawatts hora any. També en aquests moments hi ha una forta discussió si el sistema energètic català és fort, dèbil o no. Aquí vull dir que el sistema energètic català és un sistema fort. Té suficientes centrals elèctriques per abastir la demanda d'energia elèctrica que té el país. És a dir, tenim la punta està entre 7.500 i 8.000, aquesta és la punta que hem tingut, i tenim més de 13.000 megawatts instal·lats a Catalunya. Per tant, com a centrals tenim suficient per cobrir la demanda. Si fóssim un país independent, podríem dir, quan parlem d'interconnexions, que Catalunya seria un dels països més ben interconnectats d'Europa. Per què? Primer, que tenim les interconnexions en Espanya, però les que té la península Ibèrica en Europa, de les quatre que té la península Ibèrica en Europa, tres passen per Catalunya. Per tant, en quant al sistema elèctric, és un sistema elèctric robust. Evidentment que no tenim fonts energètiques, però en quant a energia elèctrica, entre la hidràulica, el vent, les nuclears i els cicles combinats, tenim centrals per cobrir tota la demanda. En quant al sistema gasista, podem dir que la planta de regasificació del Port de Barcelona, junt amb els dos gasoductes del sud,
són suficients i sobrats per cobrir la demanda gasista a Catalunya i l'entrada en servei del MICAT reforçarà i diversificarà l'aprovisionament de gas natural pel sistema català. En quant als productes petrolers, el mateix, és a dir, l'elaboració de productes derivats del petroli del complex petroquímic de Tarragona, el més important del sud de la Mediterrània, i l'entrada de productes elaborats pel port de Barcelona fan que siguem suficients per cobrir la demanda que tenim. A més, tenim bastants instal·lacions de maximatge i oleoductes per poder tindre en garantia i qualitat aquests subministraments. Per tant, podem dir que Catalunya disposa d'infraestructures i d'operadors energètics suficients per cobrir les nostres necessitats. Tenim empreses distribuïdores, transportistes, comercialitzadores, no hem de tindre en principi cap problema. Evidentment, que som un país, com he dit, deficient energèticament, però com el nostre vivi Espanya, com els nostres vivis del redor, que importem el 70-75% de l'energia que consumim. El segon punt que volia compartir amb vostès és l'actual estructura institucional de l'Estat en l'àmbit energètic. A pesar d'aquesta suficiència energètica que he dit en quant al punt de vista funcional, aquest pulmó es veu mediatitzat moltes vegades per les decisions o la distribució de competències que hi ha entre el govern central i el govern de la Generalitat de Catalunya. Catalunya sol tenir en aquests moments les competències per desenvolupar legislació a partir de la legislació bàsica estatal, de les lleis bàsiques estatals. A més, sol pot autoritzar instal·lacions petites i pot inspeccionar el conjunt. Durant aquests anys s'ha fet una gran feina de voler tindre més competències, però l'únic que s'ha aconseguit és dos convenis o una encomienda, l'encomienda de protecció radiològica i vigilància radiològica, i un conveni per tramitar les infraestructures d'alta tensió. És a dir, en els dos casos l'únic que fem és de puros tramitadors, no fem res més. L'única eina que té el govern de Catalunya per poder incidir en les decisions dels operadors és bé o la sanció o la negociació basada en la bona voluntat. Per tant, crec que és molt important poder disposar de competències en matèria retributiva i planificació per poder desenvolupar el sistema energètic català. Catalunya no pot definir el seu model de gestió del sistema energètic. Per què? Perquè no té competències en legislació bàsica. I això ho il·lustraré en dos o tres exemples recents. Vostès, el primer congrés que va vindre, que era el novembre del 2013, era quan estava la reforma energètica a punt d'aprovar-se, perquè es va aprovar el mes de desembre del 2013, podem veure que les decisions que s'han pres en aquesta reforma energètica tenen unes implicacions importants als ciutadans i les indústries de Catalunya. Si parléssim de costos regulats, vostès saben que hi ha tres parts als rebuts energètics. Una part que diguem els costos regulats, l'energia consumida i els impostos. L'energia consumida és tant euros al quilowatt, aquí podríem discutir si fóssim independents o tinguéssim competències, si aquests costos serien més alts o no en un mercat lliberalitzat, però anem a la part regulada. La part regulada, Catalunya paga uns costos regulats superiors als que li tocaria si fos un estat independent. Per què? Doncs paga uns costos que no els ten. És a dir, ten, per exemple, els costos extrapeninsulars, les ajudes al carbó, té una sèrie de costos, o, diguem-li, les primes a les renovables, que la xifra és molt més gran que no pas la participació que nosaltres tenim a les energies renovables. Paguem un 20% de les primes de les renovables, quan sol en tenim aquí un 5%. Això és una xifra que la tenim calculada, però està al voltant dels 1.200-1.500 milions. La reforma elèctrica també ha implicat que aquesta reducció de les primes i les ajudes als renovables no es facin noves instal·lacions de renovables a Catalunya. Evidentment que nosaltres també tenim alguna cosa de culpa, no sol sempre hem de tirar la culpa cap a Madrid, sempre hem de mirar a Madrid. Evidentment que el nostre decret, el 147-2009, potser no ha ajudat al desenvolupament de les energies renovables, però la reducció dràstica de les primes ha fet que aquestes instal·lacions no s'instal·lin noves. I es diré més,
de les poques coses que vam poder intervenir en la reforma elèctrica, vam aconseguir que la llei 24/2013 posés un article del pla renovable de la cogeneració. És a dir, vam arribar a aconseguir que el Ministeri arribés a redactar un pla renovable per la cogeneració. 4 anys després, encara no s'ha desenvolupat aquest pla renovable. És a dir, no sé quantes instal·lacions, si ho puc dir, s'ha tancat un 30% de les instal·lacions de cogeneració, s'han tancat i no s'ha fet un pla renovable d'aquestes instal·lacions. Què fa això? Que això afecta la indústria associada en aquesta cogeneració i que pugui provocar una deslocalització d'aquesta indústria. Tampoc creiem, i que això ens afecta fortament, és que un real decret d'autoconsum que impedís que un senyor s'hi pugui generar la seva energia i pugui almacenar-la a un país com el nostre, que és dependent energèticament exterior, doncs crec que no té molta lògica. Els costos regulats. Torno als costos regulats. A la reforma elèctrica, les indústries catalanes paguen uns costos més elevats que altres regions d'Espanya. Per què? Perquè a la reforma elèctrica de l'any 13 es va fer una divisió d'àrees que tenien una tensió de 25 kV cap a dalt o 25 kV cap a sota. Hi ha zones que tenen uns costos regulars a les indústries inferiors a les catalanes. Per tant, això és un avantatge competitiu a poder competir en empreses del mateix país. O tampoc creiem, o no entenem, millor dit, perquè no s'ha regulat sobre les xarxes tancades. A tots els països, transcrivint la directiva europea sobre xarxes tancades, s'ha fet una regulació que aquelles zones geogràfiques que hi hagi empreses que compartissin serveis puguin tindre una xarxa elèctrica que subministri a les indústries allà ubicades. Això fa que empreses i indústries del mateix grup hagin de competir en costos energètics molt diferents. És a dir, un senyor que estigui, una empresa que estigui aquí al polígon de Tarragona, per exemple, i una altra del mateix grup a Holanda o a Alemanya, pot tindre uns costos energètics més baixos sol perquè aquí no s'ha desenvolupat les xarxes tancades. Aquí hem fet bastantes vegades peticions al Ministeri per intentar regular això i no hem tingut resposta per poder tirar endavant aquesta reforma. Què creiem que haurien de tindre? El primer que caldria tindre, i així ho hem expressat en diverses ocasions al Ministeri, cal tindre un full de ruta estable i precís per a la política energètica del país. Jo trobo a faltar, que jo que vinc del sector energètic des de jove, jo trobo a faltar aquells plans energètics nacionals. És a dir, un ha de tindre, com a mínim, un horitzó cap a on ha d'anar, perquè ara, en això que el mercat donarà les senyales o no les dona o estem sols o secs, però anem a bandassos. I el Ministeri ens ajuda a cada vegada, quan canviem el pas cap a un cantó, després diu, pum, faig una reforma contra les renovables i ara anuncio una subhasta de renovables de 3.000 megawatts. Aquí també vull dir el que penso, una reforma de renovables, una subhasta, que en principi la volia treure el primer trimestre, ja ho ha retrasat el segon trimestre, que les instal·lacions s'han d'estar en servei l'any 2019 per poder complir els objectius que ens marca Europa, és a dir, espera l'últim minut, és allò, un que vol ganar un partit, una final, en l'últim minut. Hi ha algun equip especialista en fer això, però voler ganar-la en un minut, un dia et sortirà bé i l'altre dia et sortirà malament. I el més fort que trobo és, li poso una retribució, aniré a una subhasta, però d'aquí 3, 6 o 9 anys jo li canviaré la regulació i la retribució. No sé si aquesta és la millor manera de fomentar les energies renovables en aquest país. Els eixos principals d'aquesta reforma haurien de ser la política energètica seria basant en l'estalvi i l'eficiència energètica i el desenvolupament de les energies renovables. Cal definir a priori un mecanisme retributiu, com he dit, de les energies renovables. S'ha de fomentar l'autoconsum. L'autoconsum, com he dit abans, en aquest país importem el 75%, però a més l'autoconsum
Ahir vam estar una jornada que ens vam parlar molt, molt de consum, molts de vostès estan, és a dir, la tecnologia, els que som enginyers, això ha anat avançant, és a dir, aquí mos he de dir ara fa 20 anys o 25 o 30 anys, molts d'aquí, que ja tenim canes quan estàvem a la universitat, que podríem arribar a aconseguir ratificacions de 2.000 megawatts de potència alterna a contínua. És a dir, la tecnologia va avançant i, per tant, un s'ha de poder generar la seva energia. És a dir, no podem posar pals als rodes o portes al camp quan la tecnologia avança. Això, a base de boe, ho podrem retrasar, però l'únic que farem és un mal a la ciutadania i a l'indústria que serà difícil de reparar. El senyor Corominas ho ha dit, jo vaig participar en la posta en funcionament del mercat elèctric espanyol. Una altra cosa que crec que cal modificar és el mercat elèctric espanyol. Primer perquè s'ha fet major d'edat, fa 19 anys d'això, i continua igual, continua pràcticament igual. És lògic, un cost marginal de retribució per l'última central que entra per cobrir la demanda que marca el preu de les demés? I com no ens fem una pregunta? Crec que ens hauríem de fer una pregunta. És que vam viure aquell moment, va haver un concepte que el tenim gravat al cap, que són els costes de transició a la competència. Què eren els costes de transició a la competència? Aquests costes de transició a la competència es basaven que veníem d'un règim regulat i passàvem a un règim llibertat. I es basava perquè deia, bueno, les noves centrals, les noves instal·lacions que entren en funcionament seran molt més competitives el seu preu que les antigues. I per tant, per poder passar en aquest sistema, que me'ls ha manat un estat que els faci, algú me'ls ha de retribuir perquè no funcionaran. Avui, el 50 o 60% de l'energia que es consumeix en aquest país el continuen produint les centrals aquelles que van cobrar els costes de transició a la competència. No sé si això vol dir alguna cosa, però com a mínim ens hauria de fer reflexionar. També crec que s'ha d'eliminar el límit anual del 0,13% del PIB com a volumen inversor de les empreses distribuïdores. Crec que això ens fa molt mal. Ens fa molt mal, i això ho puc dir en primera persona. Això comporta que moltes empreses vinguin aquí i es vulguin instal·lar un polígon industrial i l'oferta econòmica que li passa l'empresa distribuïdora, en aquest cas, per donar subministre en aquesta indústria, és un import desorbitat. Això fa que moltes empreses dubten d'instal·lar-s'hi aquí, en aquest territori, o altres regions d'Espanya també passa, vull dir, però porta uns costos elevats i a la vegada fa que això les xarxes no es modernitzen i que la qualitat de subministrament es pugui empitjorar. Una altra cosa que m'ha sorprès com a director general, perquè porto 4 anys i bastant al càrrec, és que a l'última planificació de la xarxa de transport d'energia elèctrica no hi haguem participat ni les comunitats autònomes, ni les administracions locals, ni les empreses distribuïdores, ni les indústries importants d'aquest país. Una cosa que a mi em sorprèn. I em sorprèn perquè un ministeri aprova a una empresa una inversió de 4.500 milions en un període de 5 anys sense haver escoltat les necessitats del país. I més, quan destina el 80% d'aquests 4.500 milions a fer línies de llarg recorregut i el 20% sol a fer subestacions. I per què em sorprèn? Em sorprèn perquè no trobo lògic que s'hagi de fer línies de llarg recorregut quan la demanda no creix. La generació que ven serà distribuïda, serà més local. Després fem línies sense saber quin tipus de generació tindrem, quin tipus de generació voldrem i on la tindrem. És a dir, és fer línies per fer línies. I a més, invertir 4.500 milions que l'únic que fa és encarir els costos regulats quan tenim uns costos regulats altíssims.
Ja no dic si miréssim la retribució del transport, si és lògic que s'hagi multiplicat per 3 en els 12 o 13 últims anys. No sé si s'ha fet dos o tres vegades de línies les que diem fa 15 anys. Dit això, vaig al tercer punt, que és el Pacte Nacional per la Transició Energètica. El passat 31 de gener, el Consell Executiu del Govern va aprovar el Pacte Nacional, el document de bases del Pacte Nacional per la Transició Energètica. És una referència per assolir un gran acord institucional, polític i social en matèria de política energètica. En un ampli suport de les institucions, ciutadans i empreses. I a definir el model de futur. És a dir, nosaltres hem de definir quin model energètic volem. Això també ens sorprèn. En moltes situacions, allà al meu despatx, allò que ven uns i diuen no, jo estic a favor de l'energia renovable, dels molins de vent. Però això sí, a l'altra província. A casa meva no me'n posi. A l'altra punta de Catalunya. Sí. Aquest document està consensuat en els agents socials i en el sector. S'enviarà al Parlament per estar debatit pels grups polítics. I el que fa és un canvi copernicà per mi. És a dir, deixen d'estar les empreses energètiques com al centre del sistema energètic i passa a ser el ciutadà el centre del sistema energètic. Aquest senyor, el ciutadà, passa a ser consumidor, generador i, a més, en les eines avui que tenim, pot gestionar el seu consum i fer-lo eficient i responsable. S'ha de convertir, aquest pla el que ha de fer és que l'accés de l'energia, un dret fonamental pels ciutadans, ha de garantir el subministrament energètic i ha de lluitar contra el canvi climàtic. És un model que el que busca és reduir la dependència exterior en una generació més neta, més descentralitzada i que aprofiti les energies renovables. El pla, he de dir que és molt ambiciós. És molt ambiciós perquè apunta l'any 2050 100% d'energies renovables. Això que se'ls ha de dir, potser molts d'aquí no hi serem l'any 2050, jo com a director segur. Però un s'ha de posar per arribar per avançar, s'ha de posar objectius ambiciosos. Després ja rectificarem, però si un no apunta, això és com a la vida professional, si un no apunta a dalt de tot, difícilment arribarà al mig. Per tant, el pla és ambiciós, apunta al 100% d'energies renovables al 2050 i aquest pla té 7 eixos estratègics, que els anomenaré per acabar. Té un eix primer, que és garantir el dret fonamental de l'accés a l'energia i la defensa dels drets dels consumidors. Aquí el que es pretén és donar accés a l'energia i la seva disponibilitat que sigui un dret fonamental dels ciutadans per evitar situacions de pobresa energètica com les que estem vivint. Avui i ahir jo crec que tothom serà sobtat que les dues companyies elèctriques més importants del país no hagin participat a la subhasta de l'Ajuntament de Barcelona. Com a mínim és sorprenent. Garantir l'abastiment energètic, el segon eix és garantir l'abastiment energètic en l'àmbit de la qualitat i la fiabilitat del seu subministrament. Aquí el que es pretén és potenciar la diversificació de l'aprovisionament energètic i garantir la qualitat i el funcionament dels sistemes energètics. El tercer eix és assolir el màxim nivell d'estalvi i eficiència energètica en l'economia i la societat catalanes. El que es pretén és promoure actuacions d'impuls específic de les tecnologies eficients en els diferents sectors industrials i econòmics. El quart és maximitzar l'utilització de les fonts d'energia renovables, fonamentalment en els autòctones. Aquí proposem actuacions per elaborar un marc regulador per potenciar el desenvolupament de l'autoconsum. La setmana passada es va aprovar, també el govern va aprovar, la taula d'autoconsum fotovoltaic. El cinquè eix és fomentar la recerca i la innovació energètica com a vectors d'eficiència i de creació d'activitat empresarial. Volem impulsar els centres d'investigació i recerca en temes d'estalvi i eficiència energètica i energies renovables i que això sigui generador de llocs de treball i ocupació. El sisè eix és democratització de l'energia i la participació de la societat en el model energètic. Aquí cal apoderar el ciutadà perquè no només devingui una part activa del mercat com a comprador
o com a generador d'energia, sinó que també, com deia abans, sigui el que depèn de les decisions. Els ciutadans han de decidir si volem nuclears, no volem nuclears, si volem fotovoltaica, volem eòlica, si volem línies, no volem línies aquí. Crec que és la ciutadania el que ha de prendre quin model energètic és el que vol per ell, pels seus fills i per les generacions futures. L'EST és exercir les plenes competències en matèria d'energia per les institucions catalanes en el marc de la Unió Europea. Evidentment, tenim 6 eixos i aquest ST, els 6 eixos primers, he de dir que es veu una mica condicionats en aquest ST, perquè si no tens competències en temes de poder definir planificacions, retribucions i models del sistema energètic, difícilment podràs arribar a aquests objectius que marque el document. Res més. Jo sols voldria tornar a agrair a l'organització per la invitació a participar en aquest, a la negociació d'aquestes jornades. Ahir molts de vostès van estar a la presentació d'aquell cicle de conferències del Pacte Nacional per la Transició Energètica. Va ser la primera part, ja en principi 3. Ahir tocava la sessió d'Espanya, després ven, em sembla que és el 13 de març la d'Europa i el mes de maig toca la catalana. Crec que no hi ha fronteres perquè al final tothom té els mateixos objectius, tothom parla el mateix, ahir s'hi va parlar d'Espanya, de Catalunya, d'Europa, en aquella jornada. Els invito a participar en aquestes jornades i també aprofito l'avinentesa per posar la Direcció General d'Energia, Mines i Seguretat Industrial, l'ICAEN, a disposició de tots vostès com a interlocutor natural entre el sector energètic i l'administració per poder millorar, diguem-li, aquest futur, que és un futur que hem de treballar per millorar la qualitat dels ciutadans i el progrés dels ciutadans i del país. Moltes gràcies i que tinguin unes grans jornades. Bé, doncs començarem ara les presentacions. Vaig excusar la senyora Núria Salant, que vindrà més tard, perquè és professora de l'UPC de Terrassa. Li van posar una classe justament a aquesta hora i fins que no acabi doncs, no podrà venir. I per això l'excuso en aquest moment. Bé, dono la paraula al primer presentador, en Josep Lascoraín. Moltes gràcies. Jo passo aquí. Sí. Ara, primer de tot, donar moltíssimes gràcies. Està carregada, no, la presentació? Sí? Perfecte. Primer de tot, donar moltíssimes gràcies a Joaquim Coromines per donar-me l'oportunitat de fer una presentació amb un títol que ningú ni jo entenc del tot, però que tinc moltíssimes ganes d'explicar, sobretot després de la presentació anterior, perquè jo crec que ve molt a to. En aquest cas, jo he vingut amb el barret d'un projecte europeu sobre serveis ecosistèmics, que es diu OPERAS, que és senzillament un acrònim que parla de fer operatiu el concepte de serveis ecosistèmics. La definició és pràcticament, jo diria que bíblica i coneguda per tots, suposo, que és allò que nosaltres traiem de la natura. D'acord? És la biomassa, es parlarà, és un servei ecosistèmic. La mateixa existència de les platges és un servei ecosistèmic que ara està en perill, no?, amb els temporals, i hem de mirar com recuperar-lo i com gestionar-lo. Què té a veure això amb el que avui ens ocupa? Senzillament, i per què té ara està tan de moda? Perquè està al mig del tot. És un concepte que participa des d'una banda de la lògica del management, de l'administració,
Participa de la lògica socioeconòmica, has d'entendre els agents, has de saber amb qui parles i, evidentment, has d'entendre el que passa a la natura, els processos ecològics, no? I els geofísics. És una cosa... Em fa una mica de rubor parlar amb un... Jo sencer tenies en el sentit de que és tan trivial el que estic explicant, però tan necessari. Què té a veure això amb la governança? Governança, diguem, que és la línia que separa el súbdit del ciutadà i és senzillament el plantejament, jo diria, essencialista, no? De no és únicament manar, no és únicament fer lleis, sinó que és dialogar i és, en aquest cas, no? Integrar els diferents agents. Ara vostè ha parlat d'exemples on els agents implicats i responsables no estan inclosos en els procediments de presa de decisions, que és un tema que evidentment compromet l'eficiència, no? de les polítiques. I en funció d'això, teòricament, has de fer un marc legal que a més t'has d'espavilar perquè es compleixi. Tan senzill com això. Per tant, la governança hauria de promoure confiança mútua, legitimitat i capacitat de resposta. Ha de ser transparent, o sigui, has de donar comptes del resultat del que has proposat, alguna cosa que no estem massa acostumats, has de ser responsable, no? Reconèixer els errors i sobretot ara en els temps que estem veient, recolzada en evidències. Ara que s'està parlant del post-facts polítics, no? Post-truth polítics, el negacionisme del canvi climàtic, això és un tema importantíssim. Les evidències, el evidence-based polítics. Això és una cosa que trobem a casa nostra en temes com són els sanitaris, com el tema de l'educació, però que s'hauria d'extendre moltíssimes més altres coses. És una línia divertida perquè quan parlem d'anàlisi de polítiques, evidentment un robot de bon rotllo, diguem-ne, no podria gestionar moltes coses perquè necessites dialogar, no? Que és el gran què. Però si hem d'integrar els diferents agents, primer has d'esbrinar i saber quins són, has de veure com participen. En la presa de decisions no han de participar tots, però tots han de ser informats i tots et poden proveir informació. Moltes vegades aquí hem vist a la ciutat de Barcelona desastres, no? De processos participatius per un tramvia en què no s'expressava tot el que tenia que... O gent que pren decisions per fer un parc, per exemple, que si tu sumes tot el que demanden surt una mena de Frankenstein absolutament inviable i que es presenta com un èxit de gestió. I no ho és. És una cosa, estic parlant, la veritat, que parlem d'un altre tema que és, ha de ser perdurable. Ens hem de posar les piles perquè estem en temes, en moments de canvis de moltes coses i el canvi climàtic també. Per tant, quan estem parlant de sistemes complexos amb variables que tu no controles del tot, el que necessites és un sistema que és l'ABC, que em fa vergonya parlar aquí, que són la gestió adaptativa. Què és la gestió adaptativa? És aquesta cosa tan elemental com saber què vols fer, pensar com solucionar els problemes que has de solucionar, executar-los, fer-los realitat, complir els plaços, mirar el resultat del que fas, sobre això prendre unes decisions, ajustar i millorar el sistema. Però després hi ha una cosa molt important que es diu aprèn, captura experiència i compartir-la, fes-la pública, fes que sigui patrimoni cultural, fes que la gent aprengui. Això, teòricament, és un sistema que avança i hi ha dos paraulotes més, i estic parlant d'una cosa, torno a dir, que fa vergonya, no? Que és eficàcia, que és la, fa referència, evidentment, no? A la quantitat de recursos econòmics, humans, de temps, no? I l'eficiència, i l'efectivitat, que és el nivell de consecució dels objectius.
en el que sigui. Jo vull parlar perquè normalment el que tenim nosaltres són allò que es diuen sistemes de command and control. Sistemes de, en bones paraules, que tu fas un marc legal i t'espaviles perquè sigui complert. Que la gent compleixi la llei i punto pelota. Això és un sistema que no té aquesta roda, no és un sistema adaptatiu. Tenim, si volem fer una transició energètica, això en el marc legislatiu necessitem amb absoluta urgència passar a sistemes adaptatius i no de comandament, no de mandat i control. Això significa que, per exemple, jo vull parlar en el cas molt concret dels parcs eòlics, que, com sabeu, els parcs eòlics tenen una complicació molt gran, i és que, ara tenim, no, a nivell, per exemple, de legislació eòlica, tenim un sistema d'informació exemplar, tenim bases de dades que sabem on és tot, d'acord? Tenim un sistema d'accés al coneixement de la llei magnífic, però déu-n'hi-do, quan després mirem la llei, com funciona el sistema d'adaptació al coneixement de la realitat, ens trobem un sistema que protegeix la llei. Teòricament, els parcs eòlics, el nucli del tema, es diu la Liga Cuabarrada, és una liga preciosa, blanca, que aparentment té conflictes i té, com altres elements del territori i de l'ecosistema. Però la revisió és únicament quan algú, des d'una capsa negra, diu no, aquí s'ha declarat una nova cepa. No t'està explicant el resultat. Que aquest mapa eòlic ha permès recuperar o ha comportat l'extinció directa, fins i tot, no? De la liga. No diu absolutament res. No explica res del que fa. I això, senzillament, la no incorporació dels resultats, el no explicar com evoluciona la població, el fet de que totes les àligues que han estat amb radiomarcatge, la informació la té un únic grup i que són dades que no són obertes, però que tothom hem pagat a través, no, en l'últim moment, a través de, no, de la taxa del que paguem cadascú a casa, o a les nostres empreses, això és un sistema que evidentment no ens podem permetre. D'acord? És tan senzill com això. Espera, cap a on he d'empujar? L'àliga Cuabarrada, què passa? No és aquesta foto, aquest és molt més blanca i molt més maca, però tenim una part importantíssima de la població europea. La seva àrea de distribució coincideix amb les zones de vent, per tant, d'interès per a la implantació d'un parc eòlic. És una àliga, diguem-ne, friqui, en el sentit de que aprofita els penya-segats que estan a la vora dels espais que podríem dir romans, els espais agrícoles de tota la vida. No és com l'àliga daurada, que són les altes, no? Els cims de les muntanyes, d'acord? Per tant, és una àliga que ha estat molt sotmesa, es deia perdicera, perquè menjava perdius i conills, i això li va costar molt car, evidentment, no? Amb les escòpetes, però que aprofita la banda baixa del territori, no les cumbres, i que té una ecologia que el major problema és la desaparició d'aquest paisatge. El conreu herbori de secà s'està perdent a una taxa brutal. Les implicacions d'això amb el canvi climàtic són immenses. Les dimensions, i ara es parlarà després, no?, de la biomassa, és un risc que no ens podem permetre en termes de canvi climàtic, de sequeres, de risc de tenir incendis com el que ara mateix estan patint a Xile, d'acord? El tema dels nius, que no ens donen la informació perquè no se sabe on, no es pot saber on són els nius perquè vindrà algun dolent i robarà els polls, resulta que la cultura de matar rapinyaires ha passat a la història, I la localització dels nius amb sistemes automàtics, això és una cosa que van fer al despatx fa 10 anys, que et diu directament on és el niu, perquè a Catalunya el Servei Cartogràfic de la Generalitat és
millor que el francès i el millor que està en els primers llocs d'Europa, qualsevol pot fer-ho, d'acord? Això no és car. Mireu, per exemple, l'Astorra Collserola, aquí. És una gran rapinyaire. La relació amb la densitat de visitants senzillament és que els joves es posen a viure on poden, no a les zones més recòndites. S'han acostumat. L'Astor és una grandíssima rapinyaire que teòricament era molt amenaçada, viu a parcs urbans en Alemanya. D'acord? O sigui, aquest tema de dir no es pot fer o què tal, que, no ens, que sigui una capsa negra, no té cap sentit. El món ha canviat molt i en moltes coses per bé. Hi ha un cas concret, per exemple, Tivenys, tens. Pots detectar els nius, que normalment aquestes taques són els nius alternatius per temes de paràsits. Pots detectar on van a menjar, els perills que tenen, perquè el problema es diu no parc eòlic, es diu abandonament de camps de conreu, es diu poblacions de preses, es diu com la cartografia, amb aquesta preocupació de on és el niu, es deixen el niu a fora, que és aquest cuc que es viu aquí. El que trobem al mapa eòlic és que un científic, amb un sentiment, recordem que fa molts anys que això és un GPS amb 2 metres de resolució, et dibuixa aquest sistema patatoide que teòricament té un profund sentit, no? Que si penja cap aquí o cap allà, no té cap sentit. Ja podien haver fet un cercle. Que estan fora i a mida que trobin molts més nius faran noves taques. Això quin sentit té? Com es pot justificar? Fem mapes volants, canviants de lloc, canviaríem els aerogeneradors de lloc. Quina lògica té això? Si el tema és trobar llocs d'alimentació o el problema de la competència amb l'àliga daurada, que és un problema important, hi ha casos de depredació de niu, són altres coses. Bueno, en resum, si els parcs eòlics són grans consumidors de territori, gestionar això surt igual a 100 euros l'hectàrea. Podrien augmentar i multiplicar per X les poblacions de conills. I no ho estem fent perquè no tenim cap sistema de regulació. Encara més, si el problema està cap a baix, o el problema està entre el niu i, diguem-ne, on vas cap a la compra, o on vas a capturar les preses, quin sentit té? Com podem adaptar això a la realitat d'un mapa eòlic? Que no s'ha tocat i que s'ha donat com una realitat bíblica, vull dir, que no s'adapta a l'increment o a les millores de coneixement científic. Però el més preocupant és el no compartir les dades. Vaig plorar molt i em van passar les dades de dispersió d'uns joves. La informació que surt no té res a veure amb els mapes d'àrees prioritàries, no per la dispersió de joves de l'àliga cuabarrada, perquè depèn de les oscil·lacions puntuals de les poblacions de conill i punto. I el que sí hi ha són que tots aquests punts estan com mínim a 2 quilòmetres, de les cases, per exemple, en aquest estudi que vam fer nosaltres, o en què, en canvi, una autopista no és tan greu, perquè no és per a ningú, no? No, és una autopista, és una cosa com més contínua. Jo, a vegades, quan vaig per Tarragona, te les trobes caçant al costat de l'autopista, entre altres coses perquè no caçen, i com no hi ha cacera, hi ha més conills i van allà a caçar. D'acord? Amb la qual cosa, ens hem d'adaptar, com s'adapten les àligues a caçar al costat d'una autopista, hem de ser capaços de compartir dades, de fer dades obertes, i acabo, gràcies, i d'adaptar el sistema, i sobretot, si volem fer una transició energètica, per ahir hem de fer un nou mapa consensuat, discutit i justificat, i que ensenyi els resultats a la ciutadania i a la resta de la comunitat científica. Senzillament que la credibilitat no es pot garantir dient senzillament que això ve d'un departament o d'un científic molt important. S'ha d'explicar. I res més, gràcies. Bon dia. Fa justament cosa de 3 anys
El govern de la Generalitat de Catalunya va aprovar l'estratègia per promoure l'aprofitament energètic de la biomassa forestal i agrícola. Per què? Perquè representava i representa encara una línia estratègica prioritària per l'important benefici energètic, ambientals i socioeconòmic. Des d'aquí ja entenem que la temàtica de la biomassa és una temàtica totalment transversal. Veiem també pel departament que en formen part com es toquen diferents àmbits. Si tanquem els ulls un moment, pensem una mica el que és el context de la cadena. Òbviament està involucrat el sector primari per la producció de recursos, del material, doncs seríem el material, la part agrícola i forestals. Hi ha una part industrial, que és la de la transformació del producte, el producte que obtenim pel consum energètic, que és per això estem aquí parlant d'energia, i a banda hi ha també uns efectes col·laterals que s'han de tenir en compte. Sobre, per exemple, el tema de gestió del territori. No és el cas de Catalunya. Hi ha països on s'han fet importants inversions en tema de short rotation forestry, és a dir, de plantació pensada exclusivament per produir biomassa, la qual cosa comporta una gestió diferent, una problemàtica sobre gestió del territori, impacte, ús de recursos, eficiències, temes d'efectes de gas en hivernacles, i s'ha de tenir en compte, hi ha un debat obert sobre quina sigui la proporció correcta d'una cosa o de l'altra. En canvi, als països mediterranis, i això sí que és el cas de Catalunya, pensem que mal comptats, dues terceres parts del territori són forestals, 1,5 milió d'hectàrees són arbrades i potser el 15, jo penso que no arribem al 20% són gestionades. Per tant, la resta, per raó fonamentalment de viabilitat econòmica, de dificultat d'accés, no són gestionades i representen un risc molt important per al tema d'incendis forestals. Per tant, quan més som capaços d'afavorir, promoure una gestió sostenible a través també gràcies a la biomassa, a més superfícies arribem i, per tant, som capaços de reduir el risc d'incendis forestals. Un altre aspecte que pertoca a la gestió del territori, o en aquest cas a la qualitat de l'aire. Sabem que la biomassa és una font energètica amb un impacte neutre en termes de CO2 i que procedeix per descomptat d'un recurs natural i renovable. I per tant té molta importància també en temes de voler assolir objectius com la reducció de contaminació de l'atmosfera. Per donar fer perquè aquesta estratègia pugui tenir endavant, hi ha un comitè de direcció en el que pertanyen els directors de tots els departaments corresponents i el que és el braç operatiu, diguéssim, que és el comitè gestor. Dins d'aquest comitè gestor hi ha la Direcció General d'Energia, Mines, Seguretat Industrials, l'Institut Català d'Energia, la Direcció General de Forets i el Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, al que pertanyo. Per cert, el Centre Tecnològic també fa part del Consell Assessor. Quina tasca tenim? Òbviament, la primera és la coordinació entre departaments i el seguiment d'aquesta estratègia. El dia a dia, què fem? Elaborem documents, fem avaluació de projectes i donem execució a aquelles decisions, a aquelles actuacions que es prenen dins del si del comitè gestor de la biomassa. Perdoneu, potser jo donaré un enfoc més forestals, ja que soc de procedència forestals. Per tant, dèiem, quines són els objectius forestalment que ens interessen? Són, el que he comentat, fer que la quota de gestió forestal pugui créixer, per tant, que hi hagi més territoris gestionats i que hi hagi, per tant, un increment de la cadena de valor i això millorem el lligam entre la propietat i la indústria. Per fer això, per treballar el bosc necessitem camins, pistes, carregador, punts d'aigües, perquè altrament no podem treure el material. I tot això dins d'un paraigua que és el concepte de bioeconomia. Per qui no el tingués molt present, el nou paradigma
els últims 100, posem-li 120 anys, tota l'economia ha estat fonamentada sobre el petroli i els seus derivats. Ara el que es vol és, en el proper futur, ja hem començat, substituir tots els productes derivats del petroli amb productes obtinguts de recursos renovables i naturals. No és ciència-ficció, a hores d'ara, amb la fusta no ben bé, descomposant les fibres de l'hemicel·lulosa, lignines i tornant a remuntar, reconstruir fibres de carboni, podem obtenir qualsevol cosa. I en qualsevol cosa vull dir qualsevol. Podem fer plàstic, podem fer, òbviament, bioproductes, indústria química, indústria farmacèutica, podem fer aliments per a persones i per a animals, podem fer fibres per construir cotxes, avions, molins de vents, podem fer fins i tot plaques fotovoltaiques amb productes procedents de la fusta. És a dir, pràcticament qualsevol producte en el que comptem avui dia podria ser substituït amb productes obtinguts per la fusta. Això és una mica el que és el paradigma de la bioeconomia. Per l'altre costat, com hem dit, la vessant energètica, la biomassa és considerada una prioritat dins del Pla d'Energia i Canvi Climàtic de Catalunya i es dona pes a la vessant tèrmica més que a les elèctriques. Això per dues raons. Una, per un model de cohesió territorial. Perquè una instal·lació elèctrica de cogeneració funcioni han de ser coses bastant grans. No? I bastant grans, pensem, ara faig un exemple, a Gardan, a prop de Marsella, han reconvertit una central de carbó a biomassa i aquesta es menja, em sembla, 900.000 tones per any de material. Per entendre's, en el sector forestals, qualsevol cosa, a Catalunya parlo, per damunt dels 100.000 tones és ja molt, molt, molt important. Per garantir aquest abastament, tu has de muntar una logística i tens un impacte que portes una problemàtica. De fet, hi ha hagut una negociació amb les associacions locals, amb els organismes, i tot i així, el radi d'abastament d'aquesta central són 400 quilòmetres i Catalunya fins i tot entre nosaltres portem material a aquesta central. No? Això vol dir un vaivé de camions, una logística, un impacte en termes de contaminació, de trànsit, una descompensació del mercat local perquè els preus que podem pagar, que són preus en primes, destructuren el que són les indústries locals. És a dir, obre un ventall de problemàtiques que s'ha de tenir en compte. En canvi, aquí a Catalunya s'ha apostat per un model de petits centres de consums, que són fonamentalment instal·lacions tèrmiques, que són més respectuoses amb els equilibris territorials que tenim. L'altre concepte és el tema d'eficiència energètica, perquè mentre per a l'ús tèrmic som capaços d'assolir sense cap problema un 80% d'eficiència energètica, 90% fins i tot per la millor tecnologia disponible, en tema de cogeneració em sembla que no arribem al 30%. No? I aquesta fonament és la raó. Home, aquí a Catalunya tenim tres exemples. Tenim la termosolar de les Borges, al barri Marina aquí a la zona franca de Barcelona i una indústria de la fruta a la Plana de Lleida. Però com es recordava abans, arran de la reestructuració del sistema de primes, tot això ha quedat bastant tocat. No? I em fa gràcia perquè fa pocs, recordeu que arran dels episodis del mercat majorista elèctric amb el pic que van tenir amb 100 euros per megawatt hores a l'Algener, va sortir el ministre que deia home, és que no podem pensar que això de produir energia, de ser autosuficients amb les renovables. No? Això podem parlar-ne bé, però és igual. Ell va dir perquè són intermitents, va fer servir aquests adjectius. És cert que de nit no hi ha sol, és cert que si no plou no hi ha hidroelèctrica, és cert que si no bufa el vent els molins no giren, pel que fa a la biomassa, en canvi, no hi ha aquest problema. Que la biomassa és una forma d'energia constant i contínua. Podem tenir altres de problemes, però d'intermitència no, això no es pertoca. Dins del mix actual, per descomptat que a Catalunya és fonamental sobre el gas, el nuclear i el petroli, les renovables, la biomassa representa la component més gran de les renovables. I dins de la biomassa, la component forestal agrícola és la majoritària. Quins són els interessos de la biomassa? Ja hem esmentat abans el tema de gasos, de contaminació, de gestió del territori i també un tema de cadena de valor.
Penseu, perquè quan tu entres al bosc, treus els materials i després fas una classificació. Diu, molt bé, aquest ho puc servir per fer un pals o per fer obres, no? Fusteria de construcció, madera per a construcció, fusta per a construcció, d'acord. Aquest pot anar a emballatge. I tots aquells productes que per raó tècniques, perquè per formes, per diàmetres, pel que sigui, no tenen sortida, tenien problemes de mercat, perquè les papereres aquí van tancar el 94, em sembla, Tradema, que era una indústria que feia servir fusta de titulació per fer taulers, va tancar cosa de fa 4-5 anys, i per tant no havia mercat per aquesta cosa. La qual cosa vol dir que els costos associats a aquests productes havien de repercutir sobre la resta de productes, restant valor afegit. En canvi, la biomassa permet que aquesta component tingui una sortida, per tant, millora la cadena de valor i fins i tot deixa 4 duros al propietari. Concretament, quan es va començar l'estratègia, es marcava que hi hagués un consum a Catalunya de 240.000 tones per any. L'objectiu és, abans del 2020, de multiplicar per 2,5 aquest consum i, per tant, arribar a un consum de 600.000 tones per any. En termes potser energètics, que som més confidents, passem d'un consum de 62 kilotep per any a un consum de 173 kilotep per any. I tot això, torno a repetir-lo, també millorant les superfícies forestals gestionades, creant llocs de treball, sobretot en àrees rurals, fixant la població, evitant, per tant, una migració cap a les zones de l'àrea metropolitana i amb un efecte beneficiós sobre el tema de gas d'efecte hivernacle. Em sap greu perquè justament passat demà tenim reunió on començarem a portar les dades de 2016, que tenim preparades, suposo, d'aquí a un parell de mesos. Per tant, a hores d'ara, oficialment, tenim només tancada encara les dades de 2015. I podem veure que durant els 2 anys que s'ha posat en marxa aquesta estratègia, els objectius assolits són en línia amb el que s'ha marcat en temes de consum, en temes d'ocupació i en temes de superfícies. Dins d'aquest conjunt de volum, tècnicament els productes innovadors, tornem al tema de la bioeconomia, serien el pèl·let i l'estella. No sorprèn que el gruix sigui encara la llenya, perquè pensem que la llenya té un fort consum aquí a Catalunya, no només per el tema que podem pensar de tot el que és la pagesia, els masos o comissions rurals, segones residències, llar de focs, hotels, restaurants, pizzeries, fleques, barbacoa, costellada i el que voleu vosaltres. No? Hi ha un consum bastant important. I això també posa sobre la taula una temàtica de com gestionar correctament des d'un punt de vista d'eficiència aquest recurs, no? I que es faci a l'ús correcte. Concretament, aquesta obra de seguiment, aquest impuls, aquesta coordinació que es fa a través del Comitè Gestor de la Biomassa, què porta? Porta, per exemple, que hi hagi acord de governs que permetin que en 26 edificis de la Generalitat de Catalunya s'hagin instal·lat, es poden instal·lacions de biomassa. Que hi hagi un acord de govern perquè es millori la gestió forestal sostenible a través del lloc de treball, sí, el que hem comentat fins ara. S'ha creat per impuls del Centre Tecnològic Forestal de Catalunya i de l'ICAEN el clúster de la biomassa. Fa cosa d'un any i mig, que va començar amb 25 empreses i ara en tens 42. Després tenim aquí el gerent que es parlarà amb més detalls. Jo només vull dir que això per nosaltres és molt important perquè un problema que tenim dins del sector forestal és l'atomització, la fragmentació. Em sembla que a Catalunya hi ha 220-230.000 propietaris. No? Això per descomptat, i la majoria d'aquests no tenen relació directa amb el sector primari. No? Per tant, arribar a tenir un interlocutor de pes competent i únic que incorpori totes les baules de les cadenes, del propietari, a l'aprofitatem, a la transformació, al productor d'estufes, de caldera, al projectista, a l'enginyeria, per nosaltres és important. Després, s'ha engegat el portal biomassa.cat, que és elaborat per l'ICAEN i el Centre Tecnològic. Pengem notícies, informació de mercat, d'empreses, ajut, legislació i normatives. S'ha engegat també a càrrec de l'ICAEN l'Observatori de Calderes de Biomassa, perquè pel que fa al tema tèrmics
no hi ha obligació de registres. Per tant, la que són, diguéssim, instal·lació petita mitjana, hi ha aquest òblic només per l'obligació, només per instal·lació molt gran. I aquest observatori es permet tenir dades sobre el nombre d'instal·lacions, la potència instal·lada, el combustible que es fa servir, qui és el promotor, privat, Generalitat, ajuntaments, i qui és el beneficiari, indústria, terciari o domicili privat. També s'ha fet un seguiment de... hi ha coses puntuals, com per exemple l'Hospital de Tremp, o aquest projecte de la Mancomunitat del Berguedà, on s'han agrupat, em sembla, 7 ajuntaments que gestionen 13 calderes. Hi ha una gestió coordinada dels recursos forestals d'aquests municipis, es prioritza, d'acord amb el principi de cascada, el que són els productes de més valor afegit, i el que no té sortida permet alimentar aquestes calderes, i a més una xarxa de calor, un district heating que s'ha fet al polígon industrial de Berga de la Valdan, que és bastant nou aquesta cosa, perquè funciona en una doble via d'aigua i oli, i per tant permetre vendre tèrmic a les indústries a dues diferents temperatures. I finalment vull esmentar un projecte Interreg, que és el Biofareco, que parla de polítiques regionals bioenergètiques. I aquests tres objectius. 1. Augmentar la proporció de biomassa, exactament el mateix que hem dit que és l'objectiu de l'estratègia de promoure l'aprofitament de la biomassa. 2. Que el concepte de biomassa sigui, com hem dit al començament, transversal, que sigui sobre la taula dels responsables de presa de decisions de molts departaments, de moltes entitats, de moltes institucions. I 3, té com a objectiu el fet d'aquesta experiència de poder establir i donar línies guies per a les properes polítiques a nivell de Unió Europea, i també perquè això pugui tenir cada dia més acceptació dins de les societats. Hi ha 10 socis, per Catalunya hi ha el Centre Tecnològic i la Direcció General de Forets. Cada regió ha d'aportar un instrument de política, és a dir, nosaltres hem aplicat aquesta política, nosaltres fem aquestes coses, i Catalunya, justament, el que ha portat és l'estratègia per promoure l'aprofitament de la biomassa forestal i agrícola. Això vol dir que ens permetrà fer una reflexió amb la resta de socis. Ells veuen amb molt interès aquesta nostra capacitat de transversalitat. Per descomptat, hi haurà crítica, hi haurà millor, i el nostre objectiu és poder millorar aquest instrument per poder assolir l'objectiu marcat. Tot plegat dins del mix d'energia que tindrà la Catalunya de demà, segurament hi haurà un paper important per la biomassa. De moment som petits, però amb gana de créixer, som viables, som solvents, som competitius i tindrem més pes en la Catalunya del demà. Gràcies. Bon dia a tothom. Primer de tot, agrair a en Quim i a tota l'organització que ens permetin aquesta estona per poder explicar una mica el món de la biomassa a Catalunya com està. Jo us explicaré una miqueta el clúster de la biomassa, ja l'Adriana us ha fet una introducció, al final no deixa de ser una de les conseqüències una mica de l'estratègia catalana per la biomassa, molt de sentit. I la primera presentació, jo intentaré ser molt clar en aquest sentit, molt gràfic i molt visual, val? Quina és la raó que ha portat una mica això, no? I també justificar una mica el govern català per què aposta per la biomassa i per què interessa la biomassa a Catalunya, no? En aquest sentit. Jo crec que aquí una mica és el reflex d'això, és a dir, el potencial. Val? La biomassa com a país, no? I aquí us he posat la primera línia per dir-ho així, què és el que caracteritza i per què, no? És a dir, Catalunya, jo crec que moltes vegades no som conscients del potencial que tenim, o sigui, Catalunya té un 64% de superfície forestal, que això, el que no en sap, diu, bueno, sembla molt, però no en tinc ni idea, no? Però som el quart país d'Europa en percentatge. Finlàndia, Suècia i Àustria són els únics que estan per davant. Per tant, Suïssa té menys superfície forestal que Catalunya. No en som conscients d'això. Per tant, per això dic que les coses s'han de relativitzar moltes vegades més enllà de donar una dada en valor absolut. Per tant,
Catalunya sí que és veritat que té una orografia molt variada, però realment és un país de boscos com a tal. I per tant, és algo a tenir molt en compte. Més enllà d'això, el que és un recurs autòcton com a tal, i el que et fa, diguéssim, tenir un recurs autòcton, i això tots ho sabem, no? És una reducció de la dependència exterior, és a dir, que al final, bueno, si agafem qualsevol país, no?, i veiem l'evolució del seu PIB i el seu creixement, sempre va lligat pràcticament de la mà del consum energètic. Per tant, què vull dir amb això? Si aquesta energia, a més, ens ve de fora, compte, perquè això vol dir que el desenvolupament econòmic del nostre país sempre haurà de tenir el vistiplau d'algú que estigui fora. Per tant, realment aquesta emancipació com a tal, és a dir, això és com quan som estudiants i diem, no, m'he emancipat, m'he anat a viure, bueno, però qui t'està pagant el lloguer, no? Pues això va una mica d'això, no? És a dir, escolta, hem de ser conscients on som. És a dir, el recurs autòcton ens pot permetre que aquesta emancipació sigui real. És a dir, que realment nosaltres puguem dissenyar la nostra pròpia estratègia de país independentment d'altres factors aliens a nosaltres i altres conflictes, geopolítiques, exteriors, etc. Per tant, més enllà d'això, la biomassa, el sol, el vent, qualsevol tipus d'energia renovable té aquesta connotació i hem de ser molt conscients perquè això és un valor afegit que moltes vegades no es té prou en compte. Val? Quines característiques més? Quin potencial més té la biomassa? Moltes vegades, i això és el primer que us he posat aquí, economia circular, bueno, l'Adrià no poder, em corregiria i em diria bioeconomia, ¿vale? Tema de la valorització dels residus, és a dir, es parla molt de forestal, però la biomassa és una paraula que si vas a la definició és una paraula molt transversal i al final és qualsevol cosa d'origen orgànic, per tant aquí al final podríem estar parlant de moltes coses més enllà de la part forestal. Diguéssim, més a mà podríem estar parlant de tota la part agroalimentària. Per tant, a més, té aquesta part, té aquesta connotació el sector de la biomassa. És a dir, que no només és un tema forestal i que a més això, amb tots els avantatges que ens pot donar, sinó que a més, molta cosa que ara va a abocador pot ser susceptible de ser valoritzada i, per tant, al final, com a part final de la seva cadena i de la seva via útil, acabi combustionat o gasificat, perquè moltes vegades biomassa també és, no?, forestal, dins d'una caldera combustionem. Però hem de pensar que hi ha altres sistemes de conversió energètic, com pot ser la gasificació o els bioreactors. Per tant, aquí hem de pensar que hi ha altres tecnologies, per tant, no ens hem de tancar. Per tant, biomassa no l'encaixonem moltes vegades en un arbre que al final el valoritzo i el poso dins d'una caldera. Biomassa és molt més que això. Val? Per tant, és un sector que al final té moltes possibilitats i ofereix un ventall molt ampli en aquest sentit de possibilitats que no hem de menysprear. Val? Adriana ho ha comentat, energia gestionable, val? Es pot fer electricitat i calor. Això, diguéssim, jo crec que la biomassa com a tal li dona una posició i un avantatge respecte a altres. És a dir, jo crec que la biomassa al final potser no serà l'energia renovable amb més pes des del punt de vista de part del mercat, no? De pes en el mercat, però sí que és veritat que té un lloc molt específic i molt clar és en totes aquelles aplicacions que realment necessiten una gestionabilitat. Per exemple, aplicacions molt clares, no sé si ho hem pensat algun cop, però abans en Pere Palacín parlava de l'escenari 2050, 100% renovables. Totes les indústries que funcionen amb vapor a Catalunya, com es penseu que funcionaran? Quina és l'única energia renovable que pot fer vapor a preus competitius? La biomassa, no n'hi ha una altra. No n'hi ha una altra. Aquí en aquest país, geotèrmia de baixa entalpia, no hi ha d'alta entalpia. Una termosolar com a tal no és una tecnologia dissenyada per fer vapor com a tal, per indústria estic parlant, però és industrial que tingui la capacitat de gestionar-se, que tingui la capacitat d'adaptar-se a un industrial que poder avui treballar un torn, demà dos, demà tres torns. Per tant, la biomassa té papers molt claus, és a dir, poder no serà, ja dic, des del punt de vista de percentatge de mercat la més gran, però sí que és veritat que té un lloc molt estratègic i molt important i no es pot obviar. Per tant, és un sector en el qual hem d'apostar i és molt important en aquest sentit. Què més? Òbviament, bueno, evidentment és una energia 100% renovable, aquí no s'ha de dir, òbviament, com a tal, doncs, totes les avantatges que això suposa. Val? Després que us donaré algunes dades, val? Un altre avantatge molt gran de la biomassa, la valorització està pràcticament tot al territori. De fet, us diré una cosa, si hi ha alguna part que no està en el territori català, és perquè no tenim prou consum ni prou volum de mercat que justifiqui empreses, sobretot en la part de fabricació d'equips. Val? És a dir, al final hi ha moltes empreses, tenim dos fabricants molt grans de calderes industrials amb biomassa, però de terciari, domèstic, pràcticament hi ha poca cosa. Per què? Perquè no hi ha un volum prou gran. Per tant, s'està important aquesta tecnologia, però la capacitat hi és un tema de volum de mercat. Per tant, si això ho incloguéssim, pràcticament està tota la cadena de valor dins del territori. Els combustibles fòssils, més enllà de la part mediambiental, quina part es valoritza en el territori català?
els impostos, que es queden on es queden, i la distribució, que està en mans de qui està. Per tant, inclús des d'aquest punt de vista, no, hem de pensar que les energies renovables, i en aquest cas, sobretot la biomassa, té un impacte al territori molt alt. Després ho veurem. Us posaré unes gràfiques que veurem les diferents parts de la cadena de valor de la biomassa i el percentatge en ocupació. Val? Per tant, això no ho hem d'obviar. Val? Al final, no només, perquè moltes vegades, no, moltes vegades tendim a anar a l'última casella, que és si és competitiva, a veure, euros megawatt hora. No, no només és això, estem parlant de valorització. Això vol dir impostos de societats, cotitzacions a la seguretat social, IRPFs, etc. Vull dir que això vol dir un sector funcionant. Vull dir que això no ho hem d'obviar aquí, i generant riquesa en el territori. Val? I després, bueno, és un recurs que té coses bones i dolentes. Les dolentes, segons com es miri, són 230.000, no, propietaris o els que siguin, però la bona és que això fa que hi hagi lliure mercat. El mercat no està manipulat. Per tant, lliure mercat, oferta-demanda, òbviament hi haurà oscil·lacions en el preu, però suaus. Agafeu qualsevol corpa de combustibles fòssils. Vull dir, no són oscil·lacions de mercats, òbviament, regulats de forma natural, oferta-demanda, sinó doncs, per raons geopolítiques o del tipus que sigui. Val? Però que al final no són oscil·lacions de preu naturals. La biomassa, sí. Per tant, moltes vegades, que la biomassa s'acabarà. Hi haurà oscil·lacions d'oferta-demanda. Primer, estem molt lluny, òbviament, d'estar, perquè Catalunya té un potencial a nivell de boscos impressionant, insisteixo, però no només hem de pensar en boscos, hem de pensar en tota la part agro i en tota la part alimentària i en moltes altres, diguéssim, que són susceptibles de ser paralitzables. Val? Però això al final el que porta és una estabilitat de preus i per tant pot haver-hi oscil·lacions, sí, òbviament, però suaus de mercat, lliure d'estabilitat, és a dir, com pot haver-hi doncs, en qualsevol producte que podem trobar avui en dia en el mercat i que està regulat de forma natural i que no ja està manipulat. Val? Per tant, hem de tenir clar això i a part és competitiva però de mercats. Estem parlant d'aquest ordre que us he posat aquí, entre 15 i 25 euros al megawatt hora, per tant això és un preu totalment competitiu amb qualsevol combustible fòssil avui dia, tot i que estan molt baixos. Però si estem pensant a llarg plaç, perquè al final tu quan inverteixes en un equip, en el nostre cas doncs, normalment són calderes, estàs pensant en plaços d'amortització de 10, 15, 20 anys, òbviament amb una estabilitat de preus a darrere, tu parles amb qualsevol director financer de qualsevol indústria i si té dos dits de front, per dir-ho així, i té una mica de seny i visió de llarg plaç, òbviament tu agafes la gràfica d'un combustible fòssil i agafes la gràfica dels preus del combustible de la biomassa i no té color. Per tant, la rendibilitat és molt més alta i, a més, molt més segura des d'aquest punt de vista. Val? Per tant, sobretot, veurem, després veuré els reptes, i llavors, tan maco no? I tant que sembla això, i com és, què està passant, quina és la realitat. Ara us ho aniré explicant, això és el potencial. I aquí el que veiem és la realitat. No? Ostres, quina és la realitat? Això són dades, aquesta primera dada està treta de l'Estratègia Catalana per la Biomassa, que us ha explicat l'Adrià, no? Que us recomano que us la llegiu. No és un document que faci mandra des del punt de vista que no sobra pràcticament informació i tota la informació que hi ha és molt qualitativa. I una de les dades que més sorprèn és que Catalunya és el quart país, insisteixo, el quart país en superfície forestal a Europa, menys del 0,06% del PIB català deriva d'una activitat, d'un aprofitament, ja no dic de biomassa, qualsevol tipus d'aprofitament que vingui del bosc. Per tant, què estem fent? Estem secs? Què està passant? Per tant, aquí hem de reflexionar què és el que està passant. No? És a dir, això realment ha de fer un canvi, ha de fer un gir, i això és un tema molt cultural, no tenim aquesta cultura. Per tant, és un tema que hem de pensar molt en aquest sentit. Quina és la conseqüència de tot plegat? Més del 50% del mercat és exportació, l'Adrià no, jo us ho deia, a la Gardenne, ara sortiran no sé quants mils de tones cada any cap allà, Itàlia, França són grans destins, més del 50%. Si a un italià i a un francès els hi surt el número, vamos, a Catalunya l'haurien de fer i ens hauria de sortir. Vull dir, Catalunya importa, no sé la dada exacta, però més del 80% de l'energia que consumeix. Estem exportant energia. No sé, jo, això és com grinyola una mica, no? És un tema que grinyola, si més no, no? I per tant, això també dona explicació perquè hi ha una Estratègia Catalana per la Biomassa, és a dir, que al final, òbviament, no, el govern català això ho veu i, òbviament, doncs, aposta, no? Però al final és un tema de tots. Perquè el que dèiem abans, no? Que ostres, si tu vols fer el desenvolupament d'un parc o eòlic o del que sigui, no sé què, al final, no, sí, però en la província del costat, sí, però hem de pensar que al final les renovables és natura i la natura la tenim al voltant, no la tenim sota un pou. Per tant, hem de pensar en tot això i culturalment anar assimilant les particularitats de cada tecnologia com a tal. Val? Què més? Com està el sector ara mateix, el sector de la biomassa a Catalunya? Això és un estudi recent que ens ha fet una consultora. Aproximadament són 200 milions d'euros de facturació, avui. Avui, el sector de la biomassa.
Això és qualitatiu, eh? És a dir, perquè hi ha empreses associades al clúster mateix de la biomassa que ja facturen més que això. Val? Per tant, això és qualitatiu, això és la part proporcional de totes les empreses que hi ha en el sector que dediquen a temes de biomassa. Per tant, això és qualitatiu, creiem-nos-ho. De fet, jo crec que és un número més aviat conservador des del punt de vista de que realment cada any es fan més projectes, hi ha més coses i, per tant, aquest número és un número que va creixent. Val? Més de 300 empreses, val? I llocs de treball, aproximadament uns 1.700 llocs de treball, estem parlant que hi ha en el nostre sector a Catalunya, però això ha de créixer, val? Això ha de créixer, ha de generar, diguéssim, molta més, per tant, el potencial és molt gran. Val? Per tant, quins són els reptes, si això passa aquí? Ah, no, la realitat, perdó. Quina és la realitat? Aquí us he posat també una gràfica una mica perquè veieu l'ocupació on està, és a dir, on està el gruix, no? L'impacte. Hi ha dues columnes, val? La columna de l'esquerra és la facturació, el percentatge dins del sector, val? D'ocupació de cada una d'aquests, diguéssim, agents, diguem-ho així, dins de la cadena de valor del sector, la biomassa. Val? I la columna de la dreta és l'ocupació. Veiem que OI2, que són serveis forestals i productors i distribuïdors de biocombustibles, veiem que realment tota la part forestal, tota la part que està al bosc, és la que té més impacte al territori, la que, en termes de tot, d'ocupació, no? I a més és el que més ocupa per cada euro facturat, diguem-ho així. No? Per tant, en el territori tenim una oportunitat molt gran, d'equilibrar territoris, que l'entorn rural torni a generar riquesa. Per tant, la biomassa, a més, un altre avantatge dels que fa és que t'equilibra el territori. Val? I per tant, va una mica descongestionar, no?, els grans nuclis urbans en aquest sentit. Per tant, ostres, és una aposta que també interessa des d'aquest punt de vista. No? Ja dic, això també és un reflex de que tota la cadena de valor com a tal i la majoria de la cadena de valor està sobretot al territori. I això és molt important i això ho hem de tenir en compte. Val? A més, fixeu-vos, us he posat el 10, a l'últim, jo crec que això és algo que tampoc no podem perdre de vista. El tercer sector té molt poc pes ara mateix, però també la biomassa té una part molt important i és que hi ha una part de treball, sobretot en la part forestal, que són susceptibles de ser desenvolupats per col·lectius en risc d'exclusió. I això és així, en el costat tenim fundacions i organitzacions i empreses socials que es dediquen a això. Per tant, a més tenim aquesta connotació, és a dir, el bosc a més dona l'oportunitat d'ocupar a gent, diguéssim, amb risc d'exclusió i amb certes particularitats. Per tant, també jo crec que això és un tema a tenir molt en compte. Per tant, els beneficis són molt importants. Jo sobretot faig èmfasi en aquests temes, perquè a vegades, no, el preu. Bueno, ostres, hem de pensar, tenir una visió més macro, no?, més holística en aquest sentit, i veure realment quin és l'impacte. No? No va això. Ara sí, si era... Disculpeu, però no va. Ara sí, els reptes. Aquesta és l'última ja. Quins són els reptes? Els reptes molt clars, jo els tinc molt definits i en el sector ho tenim molt clar i jo crec que en aquest sentit no ho hem de perdre a vista. La gestió forestal és un dels grans reptes, aquest diàleg cultural entre tots, el que dèiem, model democràtic, l'hem de decidir entre tots i la primera cosa que hem de fer és decidir com es gestiona un bosc. En un bosc hi ha tres visions, la part de prevenció d'incendis, no? És a dir, com ho gestionaria un bomber, com ho gestionaria algú que fa algun tipus d'aprofitament, i només parlo de biomassa, perquè la tòfona mateix, o qui sigui, o la indústria del bolet, vull dir que al final hi ha molta gent que pot fer aprofitaments del bosc, i la preservació de tot el tema de biodiversitat. No? Per tant, aquí hi ha tres, diguéssim, tres visions dins del bosc, que això és un diàleg que no es pot perdre, ha d'estar molt equilibrat. De fet, els enginyers forestals com a tal, això és una de les coses que se suposa que en la carrera els expliquen, trobar aquest equilibri, per tant, no hi ha un guanyador ni un perdedor, això és un tema d'equilibri. Però per tant aquest diàleg ha de ser obert perquè decidim entre tots on te volem anar i quin és el model de gestió que necessita i sobretot a tot el nostre país. Després també necessitem estabilitat a la demanda. El nostre sector com a tal és un sector que està massa vinculat encara a fred-calor. L'estacionalitat no és bona per desenvolupar cap sector. Per què? Per això vol dir temporalitat, precarietat laboral, etc. Per tant, la indústria, la gran oportunitat que us deia, a més, tenint en compte que la biomassa té la gran particularitat de ser la renovable, que per vapor industrial, diguéssim, des del punt de vista de les energies renovables en el futur, serà la que hauria de tenir una posició més dominant. No? I per tant, l'impuls a la indústria, aquí és on és un dels grans reptes, per aconseguir aquest consum base que permeti desenvolupar-se el sector, créixer, i a partir d'aquí doncs, generar, diguéssim, molta més qualitat des del punt de vista de sector. Val? La part de comunicació és un repte de tots. Ja no parlo del sector com a tal i jo com a clúster, sinó al final l'administració pública o qualsevol persona que estigui relacionada. Per què? Perquè hem de fer, jo crec, una redefinició estratègica entre tots, val? De com comuniquem i què és el bosc, quin valor té, per què ens interessa i què en volem fer.
El que ho dic és sempre decidit entre tots i de forma, diguéssim, democràtica en aquest sentit, però hem de ser conscients que tot ha d'anar alineat, no?, amb el tema energètic. Val? Tenim barreres en la llei de contractació de les administracions públiques, desgraciadament, i és així, i això hi ha coses que se'ns escapen com a país. Encara és un tema que poder, doncs, més endavant tindrem aquesta capacitat de poder, diguéssim, modificar i adaptar, no?, a la realitat, no?, a la llei de contractació de l'administració pública, perquè moltes vegades és un fre, és el desenvolupament de com voldríem o com voldríem segons quins models desenvolupar en el territori. Val? Per tant, aquesta optimització d'aquests models, moltes vegades massa basat en un preu, massa basat en el preu, no?, o en la subhasta o en el, no?, i no tant amb el valor afegit o l'experiència a vegades que pugui tenir algú, no?, desenvolupant projectes, doncs és important, no?, pensar en aquests temes també. I després la renovació de les instal·lacions actuals. Val? La biomassa com a tal té molta tecnologia i molta gent encara relaciona llar de foc amb la biomassa. No són conscients que, doncs, la biomassa és un sector que des d'una app pots encendre la caldera a distància al cap de setmana i arribar a calentó a casa teu. És a dir, que no som conscients de que la tecnologia hi ha arribat en molts casos, sobretot a nivell societat. Val? I això el que fa és que també tinguem un parc instal·lat també que ara mateix és, diguéssim, molt poc eficient. Sobretot llars de foc obertes, sobretot en sistemes de muntanya, etc, que això el problema el que dona, i a més s'està utilitzant combustibles també de molt baixa qualitat, inclús en indústries. Moltes indústries aprofiten calderes de biomassa per cremar-hi qualsevol cosa que no és biomassa. Per tant, això és un repte que tenim molt important, és a dir, endreçar el sector des d'aquest punt de vista. No podem descuidar el tema de les emissions. Si tenim tecnologia i biomassa de qualitat, no hi ha cap problema amb la biomassa. Val? Però hem de vigilar. Jo sempre faig una mica la comparativa amb les aigües grises. El sector de la biomassa està passant de ser extensiva a un sector intensiu. Per tant, si estem passant d'un sector intensiu, ja no serveixen les fosses sèptiques com quan hi havia 200 habitants en una població, sinó que ja hem de pensar en el format ciutat i, per tant, més intensiu. I, per tant, haurà d'haver un sistema de clavegram, unes canalitzacions i unes estacions depuradores. Doncs al final, és a dir, tecnologia. És a dir, en el moment que passem d'extensiu a intensiu, ja no serveixen els sistemes que es feien servir antigament, poder com a segona residència doncs podré valdrà, però al final hem de ser conscients de que si la biomassa ha de tenir un paper, sobretot en part industrial o en terciari, doncs s'ha de fer amb tecnologia, amb combustibles de qualitat i no val qualsevol cosa. Val? I bé, per la meva banda res més, qualsevol cosa que necessiteu el sector de biomassa aquí estem i moltes gràcies per tot. L'Albert, on està? Vols pujar? Ja que convido arribar la Núria, doncs, que ocupi el seu lloc aquí. Bé, haig d'agrair tots els ponents la precisió de temps que han utilitzat, a més de la qualitat de les seves presentacions, que em sembla que han tocat punts molt fondos, molt bàsics i molt transversals, no? Que és el que no és fàcil de fer i que és un dels objectius d'aquí. No? Aleshores, tenint en compte que el dijous a la tarda tenim una reunió que ens ha convidat el vicepresident Oriol Junqueras a que presentem les conclusions d'aquest congrés, jo convido que en aquests ponents i en tots els que vinguin al darrere que em passin un resum de conclusions, diguem, operatives de cara amb ells, tots que els hi traslladaríem. No? Em sembla que s'estan dient coses prou importants i prou transversals, doncs perquè quedi una constància directament en aquella reunió. No? Bé, hi ha una qüestió, diguem, de preguntes i així, que l'hem posposada per demà a la tarda, perquè ens ha semblat que és molt més profitós agrupar-les un cop s'ha passat tot el congrés i en la qual intervindran primerament tots els que han participat en les presentacions, doncs perquè es poden fer una interpel·lació entre ells mateixos. No? I em sembla que això donarà doncs, una capacitat de diàleg i d'aprofundiment doncs, molt important. No? I llavors reservaríem allà les preguntes perquè normalment ocupen molt temps i són molt particulars i en fi, hem adoptat doncs, per aquest format. No? Bé,
Doncs llavors deixem un moment que la Núria pugui dir quatre coses. La Núria és la presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia, una societat que és coorganitzadora d'aquest congrés, que és professora de la Politècnica, a part de moltes altres dedicacions en el món de l'ensenyament de tot tipus. No? Doncs, per tant, Núria. Bon dia. Us demano disculpes que no he pogut estar al començament, però soc professora, tenia classe i no podia dir que no, perquè a més hem començat el curs ahir mateix. Ni tan sols tenia temps de buscar algú que em substituís. Com ha dit el Quim, em sento de debò molt, molt, molt satisfeta com a presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia d'haver pogut participar. No és el primer congrés que organitzem, però potser sí que és el primer que m'implico com a presidenta, però sempre he estat donant suport i col·laborant. Conec totes les ponències perquè he col·laborat amb el Quim en la revisió de continguts i en la gestió del programa. I tot el que us puc dir és que m'agradaria pensar que aquest és el quart i que aquest és el quart. El quart. El Quim sempre diu, aquest serà l'últim, ja no en faré més. No, no, en farà més, perquè a més tinc el seu enviu, l'aniré a buscar. M'agradaria pensar que juntament amb nosaltres en feu molts més. Jo no sóc experta en energia, però sí que us puc dir que des de la Politècnica i des de les titulacions d'enginyeria a les quals tinc vinculació, que és enginyeria industrial, enginyeria aeronàutica o enginyeria en organització d'empreses, hem implementat la competència de sostenibilitat i compromís social que està molt, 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 molt imbrincada amb la gestió dels recursos. M'ha agradat sentir el Ferran que deia que la tecnologia ens pot ajudar a que una caldera de biomassa sigui domòtica. Penso, la tecnologia ens pot ajudar a fer de tot. Tu demana. Vull dir, el que és fàcil ja ho fem i el que és impossible ens ho estem inventant. I ho faríem amb vosaltres. Jo he arribat ara i només puc fer que posar-me al vostre servei. Els que ja sou socis, ja estic al servei, i els que no, doncs què espereu? Moltes gràcies. Toca ser una pregunta molt urgent i molt concreta, doncs 5 minuts. Ara porten el micro. Una, el senyor Palacín. Ja no està, però bueno, llavors seríem... Ha hagut de marxar ja. És a dir, hi ha 3 comentaris que m'han sobtat. Un és que ha fet una crítica... Et pots presentar perquè em sembla que és important? Joan Alario. Primer, la crítica a les inversions en transmissió elèctrica. És a dir, en un sistema on hi haurà quasi 100% de renovables, es produeixen grans desequilibris entre períodes on hi ha dèficits de desenes de gigawatts i excedents. Per tant, la Unió Europea promou que es faci molta inversió en transmissió elèctrica i els escenaris que es consideren és entre el 50 o el 100% d'augment de la inversió en transmissió. M'ha sobtat que es fes aquesta crítica. El segon punt és sobre les xarxes de gas. És a dir, també en un escenari del 100% de renovables, moltes d'aquestes inversions tenen una rentabilitat dubtosa perquè seran substituïdes per renovables. I el tercer punt és la cogeneració, on s'ha d'anar amb cuidado perquè també en un escenari amb gran penetració de renovables, la cogeneració que utilitza combustibles fòssils té una rentabilitat dubtosa. I el segon punt és sobre la biomassa. És a dir, fa poc vaig llegir un article de la comissió del lobby de renovables a França que feia el comentari de que el sector està en crisi total per la baixada del preu del petroli i del gas natural. I m'ha sobtat que a Catalunya es veu que no hi ha cap crisi en el món de la biomassa. Llavors, per què? O sigui, no ho entenc. Bueno, per al·lusions, contesto.
A veure... Per posar-ho en marc, el Joan Alario doncs, ha estat a Europa durant molts anys i concretament al Banc Europeu d'Inversions. Per tant, sap de què parla i ha participat ja en el primer congrés. Des del punt de vista del sector de la biomassa, el sector de la biomassa com a tal, l'any passat va ser un any, ha sigut sempre creixent, tot i la crisi econòmica, ha sigut un mercat aquí que ha anat creixent, i l'únic que l'any passat va patir una desacceleració, però jo no parlaria de crisi, una desacceleració, òbviament, perquè els preus dels combustibles van baixar. Què passa? Que sobretot en la part industrial, és el que us deia, o sigui, al final els polígons del futur aniran pràcticament tots en biomassa, llavors què vull dir? És un tema de temps, és a dir, que els projectes estan aquí i per tant la gent que la caldera encara la té operativa, diguem-ho així, o encara els hi funciona amb combustibles fòssils, si el preu de combustible fòssil està comprant baix, què fa? S'espera. Per tant, no és que estiguis en crisi, en el nostre cas el que ha passat s'ha desaccelerat i per tant no se n'han fet tants. També aquí hi ha hagut altres conjuntures com projectes d'administració pública s'han retrasat per temes de fons europeus, etc. Vull dir, al final el 2016 s'ha ajuntat diverses raons, el que ha fet hi ha hagut una desacceleració, més o menys, i el mercat sí que ha baixat més o menys un 50% o així, més o menys, ha sigut, diguéssim, la reducció de creixement respecte a l'any anterior com a tal, però s'han seguit fent projectes, òbviament, i clar, l'avantatge és que un cop tu instal·les una caldera de biomassa, clar, aquella caldera doncs, tindrà vida útil de la que sigui, 15, 20, 30 anys, amb la qual aquella caldera que està muntada, tota la part que hem vist d'ocupació, tota la part de forestal, de la gestió, tal i qual, tota aquella primera part de la cadena, com a tal, aquells segueixen treballant, independentment que es facin més o menys, perquè al final el volum és, no?, cada any. Per tant, el que s'ha desaccelerat és la quantitat de nous projectes, però tu ja fas una base que a poc et va creixent. No? I, per exemple, aquest any és tot el contrari, perquè ara els combustibles fòssils ja han repuntat més que suficient com perquè tornin molts projectes que senzillament l'únic que ha fet, insisteixo, és que al final els projectes hi són, és un tema de temps. Llavors, clar, quan tens el teu combustible de referència molt baix, la gent s'espera, però res més. A no ser que se t'hagi, diguéssim, la teva caldera, hagis tingut una avaria, hagis tingut un problema, hagis de substituir, o sigui un projecte nou. Llavors ja en aquest cas sí que hi ha la reformulació en biomassa, jo crec que és inqüestionable. Altra cosa és a dir, quan tu tens una caldera existent, que bueno, doncs, òbviament doncs això és normal, els directors financers de qualsevol empresa o qualsevol indústria miren allò i si ara estan comprant barat, doncs esperen a fer una inversió en un altre tema. Res més. Però crisis no hi ha hagut com a tal, hi ha hagut desacceleració. Home, també és veritat que igual si la situació de l'any passat s'allarga 5 anys, per dir alguna cosa, home, potser sí que podíem parlar de crisis, però això ha sigut una acceleració només d'aquest any passat, res més. I ja dic, i tota la part forestal segueix treballant de la mateixa manera des del punt de vista de que ja hi ha un parc instal·lat. Només per la part de la biomassa, òbviament per la pregunta del senyor Paracín no puc contestar. El tema de França, concretament, la central que s'ha apuntat, això va ser el govern Sarkozy, que va prendre una decisió política, i podríem parlar de la diferència que hi ha entre política i governança, però ara no ve el cas, i han posat unes primes molt importants. Clar, si tu poses un preu de mercat que no se'ls pertoca perquè políticament vols assolir objectius, això pot tornar-se en compte. No es passa només per la biomassa, a França parlo. També tot el tema del fracking, de les sorres bituminoses, del pous aquests de petrolis, d'edificis, la sex, no? Tot funcionava sobre un llindar de 90 dòlars al barril de petroli. I quan va baixar a 60, tot això va anar a ser orris. Aquí a Catalunya això no passa, perquè avui dia la biomassa té un preu de mercat que està pel vols del 20, una mica amunt, una mica baix, no? I per tant és absolutament competitiu amb la resta de combustible i l'únic frec a frec és amb el gas natural. A França, en canvi, van voler posar un preu que no és el que pertoca, no entro perquè és una decisió política, i òbviament davant d'una baixada del preu del combustible fòssil hi ha algú que ha anat a ser a la jaqueta. Bé, doncs moltes gràcies, ho deixem aquí i, si us plau, d'aquí 20 minuts doncs, ens reprendrem en la sessió.